Coneixeu el conte Allà on viuen els monstres? Us l'explicaré amb un kamishibai. Un kamishibai és un teatre de paper que utilitzaven i utilitzen al Japó des de fa molts i molts anys per contar contes i històries. Allà on viuen els monstres, d'en Maurice Sendak. La nit que en Max es va disfressar de llop i va fer moltes trapelleries. Trapelleries de tota mena. La seva mare li va dir «Monstre!» i en Max va contestar «Et menjaré!» De manera que la seva mare el va enviar a dormir sense sopar. Aquella mateixa nit, a l'habitació del Max, hi va aparèixer un gran bosc. Un gran bosc que va créixer. I va créixer fins que del sostre penjaven heures i les parets es van convertir en un món que l'envoltava. I un oceà va aparèixer amb un vaixell sols per en Max. I ell va navegar durant nits i dies. Setmanes i setmanes, gairebé un any sencer, fins a arribar allà on viuen els monstres. I quan en Max va arribar per fi al lloc on viuen els monstres, aquells van bramar amb les seves veuasses terribles i van fer cruixir les seves dents terribles i van fer girar els seus ulls terribles i van mostrar les seves urpes terribles. Fins que en Max va dir «Ja n'hi ha prou!» i els va amansir amb un truc de màgia. Mirant-los al fons dels seus ulls grocs, sense ni tan sols parpellejar. I ells es van espantar molt i li van dir que ell era el més monstruós de tots. I el van nomenar rei de tots els monstres. I ara, va cridar Max, que comenci la festa salvatge. I va enviar els monstres al llit sense sopar. I en Max, el rei dels monstres, es va sentir sol i va desitjar estar amb algú que se l'estimés més que cap altra persona. Aleshores, de l'altre costat del món, li va arribar una oloreta molt apetitosa de menjar i ja no va voler ser més el rei del lloc on viuen els monstres.
Però els monstres deien plorant: si us plau, no te'n vagis, et menjarem, t'estimem molt. I en Max va dir: no. Els monstres van bramar amb les seves veuasses terribles i van fer cruixir les seves dents terribles i van fer girar els seus ulls terribles i van mostrar les seves urpes terribles. Però en Max va muntar en el seu vaixell i els va dir: adeu. I de nou va navegar gairebé un any sencer, setmanes i setmanes, durant el dia, fins a la nit de la seva habitació, on va trobar el sopar esperant-lo, que encara estava calent. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, que aquest conte ja s'ha acabat.